Els principals reptes per a la indústria, com sempre, és, però ara més que mai, l'adaptació a les noves tecnologies que van apareixent. Perquè aquestes noves tecnologies van apareixent a una velocitat que no s'havia vist mai. Ara estem parlant que estem en la revolució industrial de la indústria 4.0, no? En la quarta revolució industrial. Però fa un any, per exemple, no parlàvem gaire de la intel·ligència artificial. I és alguna cosa que ha aparegut des de principis d'aquest any i que està present en tots els àmbits, diguem-ne, de la nostra vida, no només de la nostra vida, diguem-ne, relacionat amb l'activitat econòmica, sinó en la nostra vida quotidiana. El xat GPT aquest famós i tot això. Llavors, el repte sobretot és la velocitat en el que ens adaptem. No només a la intel·ligència artificial, sinó a l'internet de les coses, a la impressió 3D, també la sensòrica, la robòtica, tot aquest tipus de coses. Però nosaltres, des del Consorci de la Zona Franca, tot això ho entenem com una oportunitat. Hi ha uns riscos, hi ha incerteses, però també hi ha moltes oportunitats. I nosaltres, des del sector públic, que som, volem liderar el coneixement i el reconeixement d'aquestes oportunitats. Més que d'una nova revolució industrial, jo crec que estem parlant d'una revolució industrial permanent, perquè fa molts anys les revolucions industrials eren quasi bé cada segle, no? Ara no. Ara és un continu de noves tecnologies que apareixen, el creixement d'aquestes noves tecnologies és un creixement geomètric i, per tant, insisteixo que el més important és que ens adaptem les persones que en aquest moment habitem al planeta, que ens adaptem a aquestes noves situacions. De fet, fa 10-15 anys no portàvem un mòbil intel·ligent a la butxaca i ens hem adaptat ràpidament a utilitzar aquest tipus d'aparells, no? Els que van anar a la Lluna van anar amb l'Apolo 11, van anar amb un coet, diguem-ne, bastant casolà, per dir-ho d'alguna manera. Qualsevol mòbil dels que portem a la butxaca té molta més potència que el millor ordinador que portaven ells. I no fa tant temps que va passar això. Per tant, la velocitat, la capacitat d'adaptació, però jo crec que en general això existeix. I en el món empresarial i en el món industrial jo crec que això s'està aplicant i s'està aplicant molt bé. Estem veient com apareixen startups amb els temes de la impressió 3D, amb els temes de la logística 4.0, per exemple, que és molt important, i apareixen idees molt innovadores i s'apliquen molt ràpidament.